continuarem treballant sobre aquesta línia. No anem a desfallir en les qüestions de gènere mai per a aquest govern del Botànic i també per la protecció de la llengua. De la llengua catalana, que parlem els valencians. I per tant, evidentment, és que així fer a... Senyories, per favor... Señorías. Es que señorías, es que la ignorancia es tan atrevida. La ignorancia es tan atrevida. Señorías, por favor. Señorías, por favor, señorías. Señorías, por favor, volen fer el silenci de caviar. Pero se acaba de dir lo que diu la Academia Española de la Llengua. Sí, la Real Academia Española de la Llengua. I és el su quina barbaritat. I així se respeta la llibertat d'expressió. Així, en esta presidència i en este hemicicle, se respecta la llibertat d'expressió. Ja està bé. Ja està bé. Senyora Bonís, vol fer el favor de callar? Tinc un poquet d'educació, senyoria. Señorías, disculpe la interrupción, señoría, quan vostè vulga. Moltes gràcies. Jo crec que després de tot això poc més hi ha que dir, perquè com bé dic, la ignorància és molt atrevida. Moltes gràcies, senyoria. Moltes gràcies, senyoria.